L'Esquerda es troba ubicada en un meandre del riu Ter. La península de l'Esquerda ha estat habitada des d'època prehistòrica fins a l'època medieval. La muralla, a la zona nord del jaciment, complementava les defenses naturals del lloc. Les restes més antigues que s'han descobert pertanyen al període del Bronze final, segle VIII abans de Crist. Corresponen a fons de cabana localitzats sota les cases d'època ibèrica. Durant l'excavació d'aquestes restes s'hi van trobar fragments de ceràmica a mà. En època ibèrica va ser la ciutat i capital dels ausetans, Ausa. Rere la potent fortalesa ausetana hi havia tallers, cases, carrers i a la part alta un probable santuari. Al carrer principal s'hi va trobar una beina d'espasa morta, possible símbol de la rendició de la ciutat. Al segle I abans de Crist, Ausa, l'Esquerda, va ser abandonada en el context de l'ocupació romana. En època visigòtica, segle VII-VIII després de Crist, es va tornar a habitar, formant el terme de Roda Quívites. Darrere la nova muralla hi havia el poble, del qual només en resta un camp de sitges i una necròpolis extramurs. Ceràmiques, sivelles, objectes d'os i altres elements ens parlen de la vida quotidiana dels seus habitants. Durant l'època carolíngia, segles IX i X, la muralla es va reforçar. Aquest període el coneixem pels documents escrits i pels materials arqueològics que hem recuperat al jaciment. L'Esquerda va estar poblada durant tota l'edat mitjana fins al 1314. El poble medieval s'organitza entorn a l'església de Sant Pere de Roda. En perviuen diverses cases, la ferreria, el graner, la plaça. Al voltant de l'església de Sant Pere hi havia el cementiri. Els objectes localitzats ens parlen de com vivien els seus habitants. Vine a conèixer l'Esquerda, la fortalesa del Ter.